El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Què tal? Benvinguts a Europa 50. Els hospitals i els centres de recerca europeus tenen els seus propis bancs interns, l'únic que en lloc de guardar diners guarden material biològic. Aquestes mostres són molt importants perquè permeten als científics dur a terme els seus experiments. El resultat final pot ser el descobriment de nous medicaments. Per facilitar l'accés dels investigadors als biobancs, un projecte acaba de començar a caminar amb l'objectiu de connectar tots els biobancs de la Unió Europea. D'aquesta manera, es vol acabar amb el ningú sap qui té què, perquè en l'actualitat els biobancs europeus no saben què tenen els seus veïns. La feina per fer, doncs, passa per elaborar un catàleg dels biobancs existents, del material i del personal que disposen. Després, hauran de mirar com posen les dades en comú i decidir el codi ètic per deixar-se el material entre si. Tot en pro de la recerca científica. Informació directa als estudiants de periodisme, en especial als que acabeu de graduar-vos. Ja sabem que esteu de vacances, però, com diuen a les aules, la formació d'un periodista no acaba mai. Des de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la UAB, en col·laboració amb l'Institut d'Estudis Europeus i l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya, proposen un postgrau especialitzat en la comunicació d'Europa. Estigues atent a la web de la facultat, que aviat t'informarà dels detalls que necessites saber. És un postgrau que posem en marxa la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma i col·laborarà també l'Institut d'Estudis Europeus de la UAB i l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya. Entre tots tres oferim un programa que començarà la pròxima tardor que és especialista o especialitzat en com comunicar la Unió Europea. Per tant, hi ha una vessant primera, que és la que posarà en marxa l'Institut d'Estudis Europeus, sobre teoria de què és la Unió Europea, com s'organitza, quines competències té, però després hi entrem a fons sobre la comunicació, amb professors de Ciències de la Comunicació, però també molts professionals del periodisme en actiu que representen a mitjans importants a Catalunya i que tenen molta experiència a Brussel·les. I aquí ja s'analitzarà més el panorama mediàtic de la Unió Europea, quines són aquestes estratègies a l'hora de comunicar a la Unió Europea, quina és la feina pràctica d'un corresponsal quan arriba a Brussel·les, quines són les seves fonts d'informació, com s'organitza. Tot això són aspectes que fins ara no cobria cap curs a nivell universitari i que creiem que pot ser de molta utilitat per a estudiants de periodisme que voldrien potser especialitzar-se en corresponsalies estrangeres, i nosaltres que hi hem passat doncs tenim moltes ganes de que la gent s'animi i que vulguin doncs aprendre, no?, aquesta part de la nostra professió que a nosaltres ens agrada, esclar. Si voleu més informació sobre aquest postgrau, el millor de moment és anar a la web de la Facultat de Ciències de Comunicació de la Universitat Autònoma i a partir d'allà anirem penjant el programa, el professorat i totes les dates d'inscripció que puguin sortir en les pròximes setmanes. And I don't know why. Ho hem dit tot per avui, però ja sabeu, si enceneu l'ordinador i navegueu per internet ens trobareu sempre que vulgueu. Recordeu l'adreça? a3w.molatv.cat. Fins la propera, europeus!